cash in hand. I need love, I need life, I need a husband or a wife. I need to figure out what's going on inside. In the air, in the air, everything I need is in the air. In the air. There are places I remember all my life. Some have changed, some forever, not for better. Some have gone, and some remain. All these places have their moments with lovers and friends. I still can recall. Some are dead and some are living. In my life, I love them all. But of all these friends and lovers, there is no one compares with you. All these memories lose their meaning when I think of love as something new. Though I know I'll never lose affection for people and things that went before. I know I'll often stop and think about them. In my life, I love you more. So I know I'll never lose affection for people and things that went before. I know I'll often stop and think about them. In my life, I love you more. In my life, I love you more. Edna, Júlia, benvingudes al segon FICA d'aquest any 2021. Qui sou? Qui és l'Edna i qui és la Júlia? Jo sóc una estudiant de 18 anys que tinc diferents interessos i estic intentant saber més o menys què m'agrada. I jo més o menys igual, també tinc 18 anys i també estudio música i bàsicament el mateix. I el que ens uneix, per dir-ho d'una manera, a part de l'amistat, és que tenim una espècie de grup de música, com un projecte musical. Que està començant. I bueno, som 5 persones. I que es diu? Linària. Linària. M'ha sorprès aquest nom. Què vol dir linària? És el nom científic d'una planta. Com podeu veure, soc absolutament ignorant del tema plantes. No, és realment... O sigui, no ens ho van plantejar gaire. La Bruna, una altra integrant del grup, ens va dir he buscat aquest nom i m'ha agradat. I vam dir, doncs, endavant. Sí. I sou un total de quants components? 5. D'acord. Qui són els altres components del... Doncs, com ha dit ella, la Bruna, que ara estudia lletres. Sí. I després el Biel, que està ja a l'ESMUC, que és l'Escola Superior de Música, que fa producció i gestió, i el Xavi, que és el bateria. I ara mateix està treballant.
Veig que els 5 teniu algun tipus de relació amb la música, o estudieu, o teniu això, alguna vinculació amb alguna escola de música. Com va sorgir la idea de crear un grup musical? Realment ens vam conèixer fent el batxillerat escènic i durant tot el batxillerat sí que anàvem tenint inquietuds com de podríem fer alguna cosa perquè les assignatures on tocàvem a vegades no acabaven de funcionar i com que estàvem una mica frustrats potser. Sí. I durant el batxillerat no va acabar de sorgir res, però just quan el vam acabar doncs com va sorgir, tampoc no ens ho vam plantejar molt. També era com per tenir una motivació, o sigui, com musical, tenir un projecte, perquè al final tampoc és tant com un grup que sí, com un grup, com jo què sé, com són els Beatles o com són, qualsevol altre grup supermarcat i que tenen doncs 2 persones que composen i 2 d'allò, sinó era més com tenir un propòsit i juntar-nos junts per començar a tocar potser una cançó d'ella, una cançó d'una altra persona, d'algun altre integrant i no sé, això, bàsicament. Edna, com recordes aquelles? Perquè suposo que us trobàveu molt, no?, durant segon de batxillerat, que crec que és el curs més complicat i potser no és el millor curs per iniciar potser un projecte tan important com és el vostre, no? Però com recordeu les trobades, les quedades que fèieu a segon de batxillerat? És que no em vam fer moltes, o sigui, és que ha sigut més com a l'estiu. Ha sigut després de batxillerat, sí. És a dir, se us veu bones estudiants, a vosaltres dues. L'Edna diu, bueno, sí. O sigui, no sé, sí. Notable, o sigui, era com... Si hi ha motivació, sí. Si no, és més complicat. Sí. I hi havia algunes matèries que entenc que en les quals hi havia motivació i algunes a les que no. Sí, o sigui, la matèria en si és guai, però a vegades, doncs, no sé, com està explicada, etc. a les classes, doncs es fa més fasuc i simplement aproves i vas tirant i et queixes molt i vas fent i ja està. Però això, al final vam començar cada mes a l'estiu i al final, no sé, és com que ens dispersem bastant en les quedades, però perquè al final també com que partim de ser grup d'amics de l'institut, ens costa veure-ho com un projecte així més... Com molt seriós. Seriós, sí. Com altres grups potser no es coneixen d'abans, llavors com busquen un bateria i busquen un baixista i no sé què, i llavors ja és més el sentit del grup és tocar. Ja parteix d'aquí, sí, no parteix d'un altre lloc. I arriba l'estiu. L'estiu de quin any? De 2020. De 2020, val? Arriba aquest estiu i us heu de començar d'alguna manera a posar les bases del grup, no? I a decidir d'alguna manera com seran les vostres cançons, no? O com va ser aquell inici, aquell estiu que fa 6 mesos, vull dir, 6 o 7 mesos. O sigui, és que el que va ser d'això és com, no és tant decidir unes cançons que fem com a conjunt, com a grup, sinó, ei, vale, doncs jo he fet això, doncs jo he fet l'altre, i al final el que vam fer va ser tan simple com obrim una pàgina d'Instagram i anem penjant les nostres coses. Si algú penja alguna que fa sol, que ho pengi, i és més posar com un nom a algú per sentir-nos com menys, com una mica més separats de tot, de nosaltres, sí. Que a vegades passa molt, no? Sí, o sigui, a mi el que m'agrada és que tu sí, comences un projecte com a individu, al final et plantejaràs moltes coses perquè ets només tu i tot depèn de tu i en part com que estàs creant un tipus d'identitat i un tipus d'un personatge, però si ho fas col·lectivament és diferent perquè no sents tanta pressió tu sol, sinó que és una cosa com que es decideix en comunitat i llavors no és tan complicat, potser. I heu publicat 2 cançons, una que es diu Sincera i una altra que es diu Juliol, Sorra. Per què aquesta sorra, entre parèntesis? Això li hauries de preguntar al Biel. Sí. I què em diria en Biel? O què us va dir quan va posar aquest parèntesi? És que ho vam parlar per WhatsApp, perquè ho havíem de penjar, o sigui, a Spotify i no sé, no vam anar molt més enllà de... És això, per exemple, la cançó de Juliol
l'ha gravat i ho ha fet tot ell. ho ha fet tot ell. Llavors, Val. ho pensem com en el nom de Sincera, de Linària, però és com seva, per dir-ho d'una manera. I Sincera, doncs això, surt de com començar a voler fer coses junts i tal, i la Bruna va fer una lletra i va dir, va, per què no fem... Per què no la toquem? I llavors... És a dir, que no tenia un rol, és a dir, no ets tu la persona que toca la bateria, tu la persona que escriu les cançons... És a dir, és una mica el conjunt de tots, no? Jo sé fer això, va, a mi m'ha sorgit una idea, jo toco aquesta melodia, no? Sí, és que no n'és d'algú com per ser molt professionals o a nivell musical, sinó d'anar nosaltres motivant-nos a nivell artístic i anar fent projectes i anar creixent a nivell personal. I si podem fer bolos, si podem gravar coses que òbviament volem estar orgullosos d'elles, doncs millor. Teniu alguna cançó ja en ment? Alguna cançó escrita, alguna cançó ja a punt de sortir? Sí, tenim diverses cançons que hem fet i la idea és fer un EP, treure com 4 cançons o 5 per fer, sí. Com definiríeu les vostres cançons, aquestes dues i les que teniu? De què van? O com les definiríeu? És que al final, com que és això, en l'EP el que havíem decidit una mica és que cada cançó fos d'algú diferent. I per tant, és bastant, doncs, com cada persona, com fa la seva música, però com que ja com hem dit, som estudiants i tal, al final és experimentar amb què, doncs ara provo, escolto molta música X, llavors provo de fer alguna que soni a tal, i també molt per referents, jo crec. Sí, molt per referents. I al final... Digues. O sigui, no estem pensant gens com, vale, anem a fer aquest tipus de música, perquè al final hem tret una cançó de trap i una cançó d'una balada, que no tenen res a veure. I com que això, com que no ens estem posant pressions de, vale, no, hem de tenir aquesta imatge i hem de fer que sonin així les cançons, és com més lliure. Sí. Anem a experimentar i a veure què surt. Sí, no és tant com dins de volem entrar dins de la indústria musical i volem arribar a aquest lloc, sinó més com nosaltres a nivell personal, artísticament, i si al final la gent que ens escolta els hi agrada, doncs millor que millor, o sigui, també va per ells. Doncs jo crec que perquè a la gent li agradi, el que hem de fer és veure imatges vostres per d'alguna manera definir una mica qui és i qui sou Linària. Si us sembla bé, posem algunes imatges per dibuixar una mica qui és Linària. No ho sé, és allò que et vaig dir, saps? Que no m'ho acabo de creure mai. Tampoc sento res del que em diuen que he de sentir. Only temazos, germans? Baixa aquesta nit, mami, vine a mi. Tot el que t'he dit només val aquí. Mira cap amunt, estem tu i al llit. Potser és el meu somni, potser és compartir. De sempre el que sentiré demà. Parles com si el dia no hagués d'acabar. Busco un racó teu que em pugui agradar, però com perquè ella em vulgui quedar. Ara em fas petons, hauries de parar. No saps què t'espera, t'has equivocat. Jo sempre assumia que no era real i em llevo aquest matí i et tinc al meu costat. No sé si amb les altres te la jugues tant. Potser no has pensat que t'està agradant. Em mires l'esquena i em toques el braç. No volia dir-t'ho però t'estàs pillant. Baixa aquesta nit, mami, vine a mi. Tot el que t'he dit només val aquí. Mira cap amunt, estem tu i al llit. Potser és el meu somni, potser és compartit. Baixa aquesta nit, mami, vine a mi. Tot el que t'he dit només val aquí. Mira cap amunt, estem tu i al llit. Potser és el meu somni, potser és compartit. Tot el rotllo que no es podia acabar. Si venen els altres ens hem d'amagar. Això m'agradava, ho feia especial. No t'està fent por, que ja ets igual. Estem soles a casa, no hi ha excusa ja. Tants anys fem-me pel·lis però sense pensar com em sentiria després de provar.
pell que t'envolta la teva veritat. És que no t'enteres ni del clima, loco. Més val aquí. Tot el que no has dit és el que, tot el que no has dit és el que... Doncs hem vist aquestes imatges on, com us deia, hem dibuixat una mica qui sou l'Inari. Em comentàveu que vau passar un segon de batxillerat, va arribar l'estiu i vau crear aquest projecte. Sou conscients, bueno, evidentment, tots en som conscients que hem viscut un any on el confinament d'alguna manera ha determinat les nostres vides. Com vau viure vosaltres a nivell personal i a nivell professional, vull dir, professional en el sentit de creació d'aquest grup, el confinament? Jo, personalment, és com que realment ara mateix el tinc molt oblidat el confinament, perquè em sembla com si haguessin passat 2 dies. Sí. O sigui, com que el meu cap ho ha eliminat molt. Però... Això vol dir que ho vas passar malament? No, tampoc. O sigui, vaig tenir moments de tot. Vaig tenir moments de que sí que estava més malament, moments de que estava contenta perquè em posava a ballar i... no sé, però sí, el meu cap ho va... Perquè suposo que com que va ser un temps estrany, com que estaves a casa i tot era molt monòton, com que, no sé, el meu cap com ho ha reduït. I a nivell acadèmic també va ser complicat perquè fent segon de batxillerat, estant en un confinament que no sabíem exactament com... No sabíem què passaria tampoc amb la selectivitat i com els professors també estaven molt dispersos, no van fer classes fins després de Setmana Santa i a més al fer un batxillerat que tenies assignatures més pràctiques com pot ser, o sigui, fèiem dansa i tenim una assignatura de... Bueno, fèiem teatre també, nosaltres no, però els companys també tocàvem. Llavors, totes aquestes assignatures es van perdre també, perquè no les podíem... Tot era molt més complicat, no? Potser que una assignatura com Història, per exemple, en què el professor doncs, va deixant anar el seu discurs, no? És a dir, una assignatura tan pràctica com pot ser això, dansa o música, suposo que ha de ser molt més complicat el fet de fer classes online. Sí, també és per això, els meus 2 pares són professors i era molt que l'educació va ser molt ràpid en tancar i tot plegat i era com que s'intentava pensar que al final era el mateix que fer classe i que estàvem en el mateix i havíem de posar la mateixa exigència i havíem de fer la mateixa feina i per res, no sé, jo crec que es perd molt fent les classes online i ara que... Bueno, nosaltres tenim sort perquè on estem podem anar bastant perquè som grups molt reduïts i a més no és la universitat de moment. Llavors, però en canvi, per exemple, a la universitat quasi bé tot ho han fet des d'online i és bastant... desesperat. Sí, perquè no és el mateix i perquè falten moltes coses i per exemple, estudiar música també, no sé, aprens molt també dels teus companys i d'anar mirant projectes i tal i tot això o d'anar a fer jam sessions i a tocar i ara tot això no es pot fer o anar a escoltar també, no? Com dit, el dels referents i res d'això es pot fer i llavors com a vegades és una mica frustrant però segueixes tirant. Juli, tu què en penses d'això? Jo personalment penso que s'està parlant molt poc d'aquest tema perquè és com cada cop tot és online i vale, sí, tenim moltes eines, però potser no sabem fer servir exactament bé les eines i no sé, ha sigut tot molt precipitat i no se n'està parlant tampoc. I que no en sabem, perquè no ens ha passat mai, no? També molt passa que amb la tecnologia que ara sembla com que sigui l'eina i a vegades és una eina, o sigui, és un recurs però no és el recurs i ho hem de basar tot jo sé, en classes online, tot en portàtil, no ho sé, poden haver-hi altres alternatives, potser no les sé jo, però segur que no. Em parlàveu de les classes online i que hi havia classes en què potser havíeu de tocar algun instrument. Quin instrument toqueu? Jo, o sigui, d'haver estudiat i tal, primer sempre vaig començar tocant la guitarra clàssica i fins ara, que fa com 4 anys o així, vaig començar a fer cant jazz i ara estic estudiant cant. I bueno, això, el que sé com més a nivell d'haver estudiat, de xapurrear, per dir-ho d'una manera, doncs el piano
si haig de tocar el baix però el toco, però que no sé fer molta cosa. I això. I tu, Júlia? Jo vaig estudiar uns anys guitarra, però ho tinc bastant, Oblidat. sí, rovellat. I ara mateix estic estudiant cant modern i saxo. Molt bé. Buscant-vos per internet, perquè això ho faig sempre abans de cada entrevista. Vosaltres potser us penseu que jo vinc aquí sense la informació, però no. Busco i he buscat per Instagram, he buscat Linària. Us serveix Instagram d'alguna manera per promocionar-vos? O quines plataformes utilitzeu per arribar a la gent al vostre projecte? Jo crec que bàsicament Instagram, com que dins de la joventut, per dir-ho d'una manera, Instagram, o sigui, internet a vegades pot ser una eina molt democràtica i pots descobrir molts... Bueno, o sigui, a vegades abusem potser d'ell, però també hi ha coses interessants sobre les xarxes socials i, per exemple, trobo que Instagram ajuda molt a descobrir nous grups i si t'agrada i si estàs motivat com per anar descobrint nous grups, trobo que és molt guai i al final entre els joves és com comencem a descobrir diferents projectes i tal, jo crec. I Instagram jo crec que és com la base de que ens coneixen, però que tampoc ens coneix Ja. molta gent. Home, per això veniu al FICA, perquè la gent també us conegui una mica més. Amics Sí, és això, i tampoc ambient. no ens hem plantejat fer una promoció de anem a arribar a aquest tipus de públic Sí. Però us agradaria, Júlia? No ho sé, és que com que estem començant i només tenim 2 cançons, com que no estem... Però entenc que comenceu un projecte amb el qual, doncs, bueno, potser és un grup d'amics que us heu reunit, teníeu la il·lusió de crear un grup i no em crec que no hagueu pensat en, mira, m'imagino tocant a no sé on, m'imagino fent una cançó amb no sé qui. Això ha existit, aquest tipus de somni, de projecció futura? No ho sé, o sigui, és més com per pensar en els recursos que tenim, jo crec, i per tenir oportunitats a fer altres coses, perquè, per exemple, les cançons que gravem i tot ho fem tot nosaltres, i és guai, i aprenem molt, i potser no és la millor producció, però ai, ara no sé què anava a dir. Però això que però potser tenint altres recursos també doncs ens ajudaria a potser anar una mica més ràpid en totes les cançons que fem i tal. Doncs ara que parlaves de recursos, Edna, us heu plantejat mai fer algun tipus de sol·licitud de micromecenatge, de crowdfunding, Berkami, etc? No. És que això, de moment estem treballant amb els recursos que tenim i... Potser en el futur vés a saber, Sí, no? i també és interessant, és això, com que al final és un projecte que neix d'anar aprenent i d'anar experimentant. Tampoc, és això, també potser segons quins recursos, tot i que a vegades també són benvinguts, et sents com amb més pressió de que sigui algo molt més seriós. Ja. I no voleu que sigui seriós. O potser sí en el futur, no? Sí. Depèn de com vagi. Sí. I de fet, heu fet algun concert ja? Sí, n'hem fet un. Com va anar? On va ser? A Vilassar de Mar, doncs, a l'Ajuntament va fer una iniciativa de lletra i música, era? Sí, és un concurs, però realment va deixar de ser un concurs perquè s'havia de fer a l'abril, per Sant Jordi, i com que va haver el confinament es va fer ara a la tardor. I bueno, això. Va ser molt xulo, no? Suposo. Sí, va ser interessant. Va ser interessant, sí, perquè també com que no tenim assignat tampoc com molt clarament com, vale, tu toques el piano, tu toques la guitarra, com que va ser una mica caòtic també perquè ens vam flipar una mica i anar canviant molt d'instruments i això va ser una mica caos, però bueno, ja ho sabem per la propera. Sí, però va ser guai. Sí. Vale, ara que parles, Júlia, de la propera, per acabar l'entrevista, quina voleu que sigui la propera? O teniu ja properes? No. Abans jo crec que primer és gravar, com hem dit abans, que volem gravar l'EP de cançons i ja després, si tenim l'oportunitat de tocar en algun lloc, doncs benvinguda. Però com que ara mateix també he estat
la cultura està bastant malament i no sé, com que tampoc no hi hem pensat molt perquè és complicat ara mateix. Si els que ja viuen d'això Exacte. no ho poden fer, nosaltres Encara menys, i no passa res. Doncs Edna, Júlia, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. Esperem que d'aquí poc tingueu aquestes noves cançons, que us puguem anar a veure en algun lloc gran, petit, és igual, però que puguem gaudir de la vostra música. Recordem, Linària és el vostre Instagram, i com us deia, moltíssimes gràcies per haver vingut al programa. A vosaltres. Merci. Doncs amb aquesta il·lusió que comentàvem al principi del programa, ens acomiadem i tornem a veure'ns d'aquí una setmaneta en el proper FICA.